Este dilluns comença una setmana en què de nou tornem a parlar, atenció a l'oratge. Hola, molt bon dia. Estarem en directe a Callosa de Segura i continuarem molt pendents del cel. Es manté la preemergència per pluges fortes al litoral. I més després d'un cap de setmana tràgic a Castelló per culpa de les pluges. Al Congrés dels Diputats es debaten els pressupostos per a l'any que ve. L'oposició considera que incrementaran la desocupació i els números rojos en els comptes públics. I avui sabem que el nombre de turistes que han visitat la Comunitat Valenciana durant estos mesos s'ha reduït en quasi 5 milions. En a punt comarques ens fem ressò, entre altres coses, de la infecció que enguany amenaça amb força. Carme, conta'ns. La incidència del coronavirus a Nules, a la Plana Baixa, no deixa d'augmentar. En els últims 14 dies s'han sumat a 68 nous positius. Uns minuts ara per a la publicitat i tornem de seguida amb les notícies que manen en este 21 d'octubre. Els esperem. Bon dia, passen uns minuts de les 2 de la vesprada i els primers minuts d'este informatiu els dediquem a la informació de les nostres comarques amb Carme Bor. Carme, primera parada la tenim molt a prop d'ací. Molt bona vesprada, com estan? Avui, en el nostre recorregut en directe, d'ací a una hora. Acaba així este Notícies Comarques. Ara es queden repassant tota l'actualitat de la jornada. Nosaltres ja els esperem demà. Adéu. Hola a tots, salutacions de nou per a continuar el recorregut informatiu de la Comunitat Valenciana i del món. Nosaltres tornem demà a les 2 del migdia i, com ja han vist, amb un primer espai per a l'actualitat comarcal. Els esperem, passen molt bona vesprada.